Era un home que s'anava a treballar i feia molta calor. I passava per un riu i es va acatxar per refrescar-se i li va caure l'aixà. I diu, ai, jo ara què faré? En els meus fills com treballaré jo? Si m'ha caigut l'aixà, com treballaré perquè els meus fills visquen? I es posa a plorar. I en això passa un home i diu, per què ploro? Diu, doncs perquè jo tinc família i vaig a treballar i la meva feina és cavar. Ha perdut l'aixà i ara no podré cavar. Diu, calla home, ara entraré jo a veure si la trac. I entra dins del riu i trau una aixà d'or. I diu, és esta? Diu, no, la meva era més velleta. Se n'entra i trau una de plata. Diu, no, eixa tampoc. I entra altra volta i trau la d'ella. Eixa és la meva. I doncs mira, per lo bo que ha sigut, totes les aixaes estes per tu. I a part d'això, el donaré una casa i diners perquè visques bé. I diu, vale. I se'n va, i un amic diu, xico, què passa que ara vius tan bé? I ell què fa? Doncs li conta. I diu, mira què és el que m'ha passat. I diu, sí? Doncs mira, me'n vaig a veure si em passa el mateix. I se'n va i tira l'aixà. I es posa a plorar. I passa un home i diu, xiquet, home, per què plores? Diu, perquè m'ha caigut l'aixà i jo ara no podré treballar. Diu, calla, que ara entraré jo a veure. I entra i trau la d'or. Diu, eixa és. Diu, eixa és. Diu, doncs ara el queda sense aixà i sense res. Així és que ja està, colorit moral. Un home que se'n va a un poble i se'n va a una casa, diu, escolta senyora, quants deus hi ha a la missa? Diu, 3 i una piquet. Diu, ens hauria de deixar aquesta cigroneta així. I és un cigronet, sepa que és. I quan estava a missa, entra a la galineta i es menja el cigronet. I quan torna, diu, i el cigronet, diu, se la menjava la galineta. I l'home, el garbancito o la gallinita, La dona ja falta de sentir-lo, li dona la gallina. Se'n va a un altre poble i torna per el mateix. Aquí quants deus hi ha a missa? 3 i una piquet. Em puc deixar la gallina esta? Sí, diu, sí, deixa-se-la. I se'n va. Entra el cerdet i es menja la gallina. I quan va diu, mira, ha entrat el cerdet i s'ha menjat la gallina. Diu, la gallinita o el cerdito, la gallinita o el cerdito. I ja va i li dona el cerdito. I se'l posa, no en un sac, dins d'un sac, tenia el cerdito. Se'l carrega al cor i se'n va i quan aplega un riu el reballa tot. ¿Cuándo empezaba, cuándo acabamos? Molt bé. Dalt de la muntanyeta n'hi ha un pastoret, tocant la flauteta, tone. Muy bien. Era una mamá cerda que tenía 3 cerditos. Y cuando se hicieron mayores les dijo, ya sois mayores y tenéis que buscarse una casa cada uno. Y los chicos la obedecieron y se fueron a hacerse una casa cada uno. Pero eran muy jugadores, muy juguetones y empezaron a hacer la casa. El uno fue y pidió una paja para hacerse una casa. En muy poco tiempo se hizo una casa de paja y se fue a jugar. El segundo también quería jugar y se hizo una casa de madera. Fue a un leñador, le dio madera y se hizo una casa de madera. Y el tercero, que era más trabajador, se fue y compró unos ladrillos. Y se hizo una casa más fuerte. El lobo un día se pasó por allí y vio la casa de paja. Y empezó a soplar, y la casa se voló. El hermano se fue a casa del otro hermano. Y el lobo se pasó por allí y sopló,
y la casa se derrumbó. Y el tercer cerdito se pasó el lobo y sopló y sopló y sopló y la casa no se movió. Después el cerdito ya supo vivir tranquilo sabiendo que el lobo no tenía que pasarse por la casa porque no pudo derrumbarla. Molt bé.